Web, com va, gent sense nòmina i amb esperança? Avui vos xerraré d'una història d'amor. Sí, una cita que tothom vol però que ningú aconsegueix, o pràcticament ningú. La cita amb el CP. Cites amb el CP, amor lent, paperassa i ghosting digital. Diu la notícia que a primera hora del matí hi havia cites disponibles, però a les 3 de l'hora baixa ja no quedava ni un vull saber més. Com Tinder, però sense foto i amb menys èxit. Tu entres a la web emocionat pensant aquesta vegada sí, avui tindré la meva cita, però la web te respon com un cruix que t'ignora. Torna demà. Això sí, si tens sort i t'accepten, t'ho donen per d'aquí una setmana. Una setmana, com si te convidassin a sopar però fos per Nadal de l'any que ve, saps què t'ho vull dir? Diuen que han contractat interins però són nous, no coneixen el sistema i ho consulten tot. És com si t'has de declarar i l'altre va cercant per Google com contestar un aturat sense comprometre'm. I si no t'agrada esperar, fes-ho online. Com si tothom tingués lector de DNI, certificat electrònic i ganes de perdre el temps. I després de tot, si tens sort, cobres. Si no, tornes a començar, com un amor tòxic. No ets tu, és el sistema. En definitiva, anar al CP és com tenir una parella que no te vol, però t'ofereix 480 euros i el silenci com a resposta. I alerta si te donen cita, no te relaxis, és només per veure-te i demanar-te 3 papers que no tens. Així que gràcies, i si teniu una cita amb el CP, poseu-vos guapos, imprimiu 14 documents i no vos enamoreu. És només per interès.